Estem aquí amb la Lucía Reina, que és sotspresidenta de l'associació Sants Establiments Units, que és la històrica associació del carrer de Sants, no? La històrica associació de comerç del carrer de Sants. Doncs bé, Lucía, et sembla que fem una volteta per aquí l'Obrim Carrers i comentem una mica aquesta iniciativa? Fem una passejada. Vinga, som-hi. Doncs quants anys porta l'associació? 30. És una de les més, de les que té una trajectòria, no?, més llarga de comerç, Barcelona. Sí, més de 30 anys, 33 anys d'associació, amb una evolució del comerç doncs, factible i palpable al barri, amb una ampliació de molts comerços dintre del carrer de Sants. Suposo que amb aquests 30 anys d'història heu vist de tot, no?, en el comerç. Heu vist com es transformava molt el comerç i com es transformava també l'espai públic. No sé què ens pots explicar una mica. A veure, jo sobre... No, per la meva edat no sóc dels més antics de l'entitat, però sí que és cert que per història, perquè sóc del barri de tota la vida, et puc comentar doncs, que del comerç pròpiament dit, sí que d'artesà i familiar del barri, els forners, les bequeries, els comerços, les cases de queviures, doncs va començar la transformació a l'actual model de comerç que hi ha a la ciutat. I ha canviat el comerç, com dèiem, i també ha canviat l'espai públic. Tu t'ho imaginaves que tindríem els caps de setmana al carrer de Sants tallat, no?, i que es convertiria en un gran passeig? Nosaltres mai, perquè a més com a entitat de comerç, quan alguna vegada hem intentat fer alguna activitat, tallar el que era el carrer de Sants o l'antiga carretera de Sants era algú impensable per tothom, perquè bueno, era una de les vies d'accés i sortida de la ciutat. De fet, ho recordaràs, quan us vam fer aquesta proposta de dir, ostres, anem a tallar, sobretot pel coronavirus, no?, i la necessitat d'espai passejable, us vam fer aquesta proposta als comerciants i em consta que hi ha molts dels associats, no?, de Sants Establiments Units que tenien dubtes o que fins i tot s'hi oposaven, no?, en aquesta iniciativa al principi. Va ser... Bueno, primer va sobtar molt la iniciativa, a nosaltres també com a associació de comerç, tot i que havíem estat reivindicant el bulevard de Sants, uh-huh, i molts comerciants, una gran majoria, estaven en contra d'aquesta iniciativa els caps de setmana per la tradició de venir a comprar amb cotxe i de poder arribar amb el cotxe al comerç. I això creus que ha canviat? Creus que té més acceptació? A veure, nosaltres vam fer una primera enquesta on teníem el comerç dividit, uh-huh, i sí que puc dir que ara hi ha més acceptació. El tema de la restauració, amb els permisos especials que et poden sortir al carrer i tenir les terrasses, el que ja és una tradició i el veí baixa i que sí que ho nota el comerciant al calaix, doncs hi ha més acceptació. De fet, acabem de treure una enquesta, no?, que diu que 9 de cada 10 comerciants, no?, està a favor d'aquesta iniciativa. I crec que l'enquesta que tu et referies, no?, aquesta inicial, quan estava dividit era 55% a favor, sí, 45% en contra. Per tant, en només la primera enquesta crec que la vam fer, o la vau fer a l'abril-maig de l'any passat, no? Sí, va ser a setembre, al principi, sí. I l'altra està feta a finals d'any, no? Per tant, en qüestió de 4 o 5 mesos hi ha hagut una evolució, no? S'ha notat, no?, com una àmplia majoria està a favor de l'Obrim Carrers. Un dels temes a millorar, que amb tu ho parlem moltes vegades, Lucía, és el tema del transport públic, no?, en el barri de Sants. En el barri de Sants, doncs, tenim a la plaça de Sants, no?, on ara ens acostem, tenim una estació de metro, no?, que encara no és accessible. La gran majoria de les estacions de metro de la ciutat tenen totes ascensor o escales mecàniques i aquesta encara no en té. I a més en un barri on hi ha tanta gent gran que hi viu o persones amb problemes de mobilitat. Clar, tot això suma el fet de que amb l'Obrim Carrers doncs s'alteren, no?, les línies de bus. Com ho veieu això? Com creieu que ho podem millorar i treballar-ho? Per nosaltres sí que aquest ha estat un dels grans problemes, perquè Sants és una de les línies octogonals d'autobusos i connectada amb tota la ciutat gràcies al transport públic. Tenim el metro, però no tenim un metro accessible. El més a prop que tenim també és l'estació de Sants, però tampoc és accessible fins que no arribes al carrer Numància, perquè dintre de l'estació tampoc és accessible. Amb la qual cosa és un dels temes que estem treballant, estem lluitant, estem treballant amb el districte per poder parlar amb la Generalitat i és necessari buscar una solució. Crec que està l'opció que hem presentat també, de l'opció d'un petit trenet elèctric o d'alguna cosa, per poder fer que la gent gran, pues, que va comprar al mercat, que va al súper, que pugui tenir unes parades per poder moure's, perquè pensa que l'eix de Sants és 1,6 km.